la Llei Valenciana del sector audiovisual de l'any 2006 proclama al seu article 3 el caràcter estratègic del sector audiovisual per la seva importància social i econòmica, com a instrument per a la promoció i la divulgació de la cultura, la història i la llengua pròpies, i introdueix un mandat, de nou un mandat explícit dirigit als poders públics valencians per tal que consoliden el sector audiovisual valencià sota aquests principis. La qüestió és que nosaltres no hauríem d'estar així per tal de demanar una cosa tan òbvia com que es complixen les lleis. No hauria de ser necessari recordar-los a vostès, senyories, el deure que tenen com a servidors públics d'atendre les seues obligacions jurídiques, de complir les lleis i els tractats internacionals. Així doncs, quina falta feia aquesta iniciativa legislativa popular? Per què el poble valencià ha hagut d'immobilitzar-se i emplenar de signatures el plecs de la ILT? Per què estem avui així, defensant el que ja era un dret del poble valencià? Quina falta feia defensar allò que semblava que ja era nostre? La resposta està així. La resposta està en les mateixes mans que es van alçar fa un any per tal de donar suport a una decisió fruit de la incapacitat per exercir el diàleg. Una decisió producte de la manca d'habilitat per reconstruir el consens necessari per tal d'abordar els problemes de gestió de la ràdio i la televisió públiques que ja existien. Els ciutadans i ciutadanes valencians estem pagant, i sembla que haurem de continuar pagant, les conseqüències socials i també econòmiques d'una decisió que va ser un nefast exercici d'un malentès principi d'autoritat. Una decisió que ha resultat ser un autèntic desgavell històric i polític. Més enllà de la vergonya democràtica pròpia i aliena que van produir a casa nostra i el conjunt del món civilitzat les formes amb què es va executar el tancament de les emissions el 29 de novembre de 2013, podem afirmar que als valencians i valencianes se'ns ha privat, se'ns ha expropiat el dret a gaudir d'un servei públic de ràdio i televisió públiques que ja existia. No és objecte d'aquesta iniciativa legislativa popular analitzar ni fer balanç ara de la gestió de l'ens i de les empreses creades per gestionar-lo. És clar que com a ciutadans i com a consumidors podrien assenyalar defectes i fins i tot altres misèries i tal vegada seria saludable obrir una comissió d'investigació per determinar l'origen dels problemes econòmics de la ràdio i la televisió valencianes. Però també cal reconèixer el fet d'haver sigut ferramentes per a l'extensió i la normalització del valencià en una societat encara tan disglòssica com la nostra. Ens hem vist privats d'un dret i volem que les Corts Valencianes atenguen el nostre clam. No és una qüestió negociable. No és una qüestió de major o menor marge pressupostari. Els serveis públics són un dret col·lectiu. La sanitat pública és un dret col·lectiu. L'educació pública és un dret col·lectiu. L'atenció a la dependència és un dret. El servei de ràdio i televisió pública plural de qualitat i en valencià és també un dret. No podem ser l'única comunitat autònoma de l'Estat amb llengua i identitat pròpia sense un servei públic de ràdio i televisió propi. No podem perdre els passos decisius que, amb tanta dificultat, s'havien donat per a la normalització del valencià en la vida quotidiana del nostre poble. A més, prescindir d'uns mitjans de comunicació propis al segle XXI és renunciar a un sector estratègic com l'audiovisual, que pot impulsar activitats de molt de valor afegit. La seva absència també significa un malbaratament d'un gran capital humà i professional que cap govern responsable no pot permetre. Els promotors d'aquesta iniciativa, els milers de signataris d'aquesta proposició de llei, volen dir-nos que no acceptem retrocedir. Ni en la senda de l'articulació del país que l'extensió de la llengua comporta, ni en la disminució de les quotes d'afirmació del fet diferencial i del mateix autogovern que l'absència d'uns mitjans públics moderns i en valencià de ràdio i televisió suposa. Sí, senyories, parlem d'autogovern. D'eixe autogovern del qual amb tanta solemnitat es parla sovint i del qual esperem alguna cosa més que no veure'l convertit en mercaderia per negociar amb Madrid. Ningú no s'ha parat a pensar que un poble disminuït en el reconeixement i ús normalitzat de la seva pròpia llengua, desprovist de mitjans de comunicació audiovisual propis, seria un poble menys orgullós, una comunitat més feble? Precisament, en aquesta iniciativa reafirmem que els valencians són un poble i que tenim ànima i llengua com a poble
i que volen ocupar el lloc que ens pertoca en els mitjans de comunicació i en el món. Precisament per això, la nostra proposició de llei vol contribuir a donar expressió a la legitimitat del poble valencià per a dotar-se dels instruments necessaris per exercir la seva autonomia política i crear mitjans de comunicació audiovisual propis, com són la ràdio, la televisió i els serveis audiovisuals de la societat de la informació que servisquen per aprofundir en la normalització lingüística i cultural en l'àmbit de la informació i la comunicació. Senyories, en aquests mesos de silenci s'ha constatat que la societat valenciana vol una ràdio i una televisió públiques, en valencià i plural. És una proposta a favor d'una democràcia més sana i més forta, un reforçament de l'autogovern i la resposta a la invisibilitat a què s'ha sotmès el conjunt de la societat valenciana i els seus protagonistes. La iniciativa que presentem es mereix que es tracti amb el rigor que cal. No s'entendria que aquesta ILP naufragara per curtesa de mires i argúcies polítiques o per majories mecàniques. Seria un menyspreu als que han firmat la proposta i un escarni a la regeneració democràtica que tots diuen compartir. Senyories, no n'hi ha prou amb discursos i declaracions. Ja no n'hi ha prou amb dir, com l'acord del govern del senyor Fabra remès a esta cambra, que es compartixen buena parte de los argumentos que se recogen en la memoria de la iniciativa y en la exposición de motivos del texto articulado. L'autogovern es demostra assumint amb decisió els reptes històrics que la realitat imposa. Es demostra exercint les responsabilitats polítiques que corresponen, escoltant i responent amb claretat a les demandes de la ciutadania. I la ciutadania està interpel·lant ara a esta cambra. La ciutadania està dient-li a esta cambra que no accepta, que no es resigna a ser una autonomia feble, a ser un poble sense mitjans de comunicació propis. No assumim ni assumirem ser un poble relegat a expressar-se en la seva llengua tan sols en àmbits reduïts o domèstics. Estem convençuts que no plantegem res que no puga ser assumit per tota la cambra. Tan sols volem uns mitjans públics que ens compten en valencià allò que és nostre. Volem que les Corts Valencianes exercisquen l'autogovern sense retallar l'Estatut d'Autonomia, que és patrimoni de tots els valencians i valencianes. Fer el contrari seria empobrir la democràcia, renegar de la nostra llengua i allunyar-se d'una societat que reclama el que és seu i que tant li ha costat d'aconseguir. Esperem, amb plena convicció democràtica, una resposta adequada d'esta cambra. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Montiel. A continuació, intervencions dels grups parlamentaris de menor a major. En primer lloc, té la paraula en representació del grup parlamentari d'Esquerra Unida l'il·lustre diputat Ignacio Blanco. Bé, en primer lloc, voldria felicitar al senyor Montiel per ser la primera persona que compareix en esta cambra en representació de la societat civil i no necessàriament dels grups parlamentaris d'estes Corts. Jo crec que és un pas endavant molt important. Nosaltres hem presentat propostes de reforma del reglament perquè siga possible més sovint en diverses instàncies parlamentàries, però jo crec que hem de felicitar-nos de que per primera vegada una iniciativa legislativa popular pugui ser defensada per la seva pròpia comissió promotora. En segon lloc, felicitar-li també per representar l'esforç de tantes persones, vora 90.000, que han signat els fulls recolzant la ILP, els plecs per una radiotelevisió valenciana, per un servei públic de radiotelevisió valenciana. Una iniciativa legislativa popular de la societat civil, tan plural com la pròpia societat, on han participat entitats de tot tipus, les universitats públiques valencianes, persones anònimes i també, cal reconèixer-lo, ex-treballadors i treballadores de radiotelevisió valenciana que continuen lluitant per la defensa d'un servei públic per als 5 milions de valencians i valencianes. Efectivament, això és molt important perquè nosaltres, des d'Esquerra Unida, i entenem que així ho hauria de demanar qualsevol demòcrata, volem una nova radiotelevisió valenciana que no siga del govern, siga del signe que siga aquest govern, sinó que siga de la societat. I per tant, podrem aconseguir-ho des del principi si el punt de partida d'aquesta nova radiotelevisió valenciana és esta iniciativa legislativa popular que surt de la societat. Evidentment, com vostè mateix ha reconegut, no seria necessària aquesta ILP si no s'haguera tancat de manera autoritària, injusta, antieconòmica, la radiotelevisió valenciana que ja teníem, que no complia totes les exigències del servei públic, totes les exigències de vertebració del territori,
totes les exigències de promoció de la nostra llengua, però que sí que podia fer efectiu els drets que nosaltres reivindiquem i que vostès han plantejat en esta ILP. En la llibertat d'expressió, el dret a la informació, el pluralisme polític i social reconegut en l'article 9 de la Constitució espanyola, el dret a conèixer i a usar el valencià, reconegut en l'article 6 de l'Estatut d'Autonomia, que tots culminen en el que diu l'article 1 de la ILP, que l'objecte d'aquesta llei és donar contingut al dret del poble valencià a tenir uns mitjans de comunicació audiovisual públics i en valencià per a fer efectiu el dret col·lectiu a rebre i comunicar idees i informació en llengua pròpia. En aquest sentit, nosaltres sabem, jo crec que també ho sap, cadascun dels signants d'aquesta ILP, que la recuperació d'aquests drets no podrà vindre d'aquells que ens els han furtat, que avui copen la primera filera d'esta comissió, però que ens van furtar aquests drets apretant el botó en aquella jornada d'infaust record en el mes de novembre del 2013, quan el crit de no teniu vergonya es va sentir des de la tribuna i tots ells romangueren paralitzats després de consumar un dels majors atacs al nostre autogovern, a la nostra llengua i a les nostres senyes d'identitat com a poble. La recuperació dels nostres drets únicament seran possibles amb una nova majoria en aquestes Corts. Una majoria democràtica, plural, decent i també competent, que crega en l'autogovern i en la identitat del poble valencià i que siga capaç de donar llum a un govern capaç de gestionar els serveis públics. Això sí, ara tenim l'oportunitat en aquestes Corts d'aprovar aquesta iniciativa legislativa popular i que siga el punt de partida per a aquesta recuperació de drets i d'autogovern. Es podria aprovar perfectament, després de la seva tramitació, a principis de l'any 2015. I tal com marquen els terminis de la pròpia ILP, en 6 mesos podríem tindre un nou projecte de llei després d'haver escoltat als professionals, a les universitats, a totes les persones que tenen alguna cosa a dir en el sector audiovisual en una comissió parlamentària, per tal de tindre una nova llei de radiotelevisió valenciana que poguera donar llum a aquests mitjans de comunicació que necessitem i que no seran ni de llum com el Canal 9 que van patir durant 20 anys. Hi ha pressa, hi ha molta pressa, hi ha necessitat i urgència, perquè cada dia que passa sense mitjans públics en valencià són una excepció, una anomalia històrica. L'única comunitat autònoma sense mitjans de comunicació públics i sense mitjans de comunicació de titularitat pública i autonòmics en la nostra llengua. Cada dia que passa més despesa i més dificultats per a aquesta reobertura, per a aquesta recuperació dels nostres drets. Ara mateix sembla que serien 14 milions d'euros necessaris per a la reobertura. 14 milions d'euros. Però cada dia que passa són uns quants centenars de milers més i, per tant, caldria donar-se pressa. El senyor Fabra, president de la Generalitat, ha dit que sí, que en el futur es podrà reobrir una radiotelevisió valenciana. Cal respondre-li que el futur ja està així. Que ell no té legitimitat, ni tampoc fiabilitat, ni menys autoritat per a ser qui ens retorna el nostre servei públic i, per tant, faci efectius els nostres drets. Però les Corts Valencianes sí que poden fer-ho, encara poden fer-ho. Poden fer-ho aprovant aquesta ILP, respectant el seu text abans del mes de maig, per a que en la propera legislatura es posi en marxa aquesta comissió parlamentària, es presenti aquest projecte de llei i tinguem després una llei de radiotelevisió valenciana que garantisca els nostres drets. Per tant, des del grup d'Esquerra Unida, el que volem és que no s'altere l'esperit i el contingut d'aquesta ILP, com sí que va passar, malauradament, a nivell estatal amb l'iniciativa legislativa popular contra els abusos hipotecaris. En aquell moment, la majoria absoluta del Partit Popular del Congrés la va desvirtuar via esmenes, de manera que els promotors de la ILP, que va replegar vora 1,5 milió de signatures, no la reconeixien com a pròpia. Nosaltres volem que això no torni a passar mai i que no passen aquestes Corts Valencianes per a vergonya del poble valencià i dels seus representants. I per això, l'única pregunta que vull fer-li al compareixent en nom de la comissió promotora és si acceptarien el canvi del text de la ILP en el sentit assenyalat pel president Fabra o exigeixen, com nosaltres, que respecte l'esforç de 90.000 persones, de 90.000 valencians i valencianes que continuen lluitant per recuperar el servei públic de ràdio i de televisió per a fer efectiu el seu dret a la informació, a la llibertat d'expressió i a l'ús i coneixement de la llengua pròpia. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Blanco. En representació del grup parlamentari Compromís, el il·lustre diputat, senyor Enric Morera, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president, i
efectivament donar l'enhorabona al senyor Montiel i sobretot a tota la gent que ha dut endavant la iniciativa legislativa popular, perquè no n'hi ha precedents en la nostra curta vida de recuperació de la nostra sobirania a través d'una Constitució molt qüestionada, de presència de l'autèntica societat civil en aquestes coses. Això indica que els temps estan canviant, que n'hi ha temps de canvi i que les majories absolutes ja no se poden usar d'una forma tan dictatorial per impedir que se pugui expressar la veu del poble valencià a través d'esta iniciativa legislativa popular, com sí que ha passat en altres iniciatives legislatives populars que ens consta vostè va ser també promotor, com la per l'Horta i altres. Per tant, estan canviant les coses i nosaltres ens congratulem d'això perquè vostè representa l'autèntica societat civil que efectivament ha vist com se li ha privat per una decisió del Partit Popular i del president Fabra d'un servei públic que és un dret. I la mostra de les persones importantíssims, vull destacar per exemple el Josep Lluís Albinyana, expresident del Consell Preautonòmic de la Generalitat, una persona que ha alçat la seva veu després de la seva etapa com a magistrat, junt a altres, senyor Xirvés o Toni Mayor o el rector de la Universitat de València, crec que ens honoren perquè realment sí que tenim una autèntica societat civil i no l'esperpent que va muntar el president Fabra en l'edifici Bades i Vents, que encara no sabem la llista dels que s'han adherit a la història aquella que va impulsar el senyor Fabra. I ara què? Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Perquè vostès han fet una exposició molt clara del que ha suposat la privació per al poble valencià d'aquest dret fonamental, el dret a la informació, i el que ha suposat aquesta decisió tan injusta, tan perniciosa per a la nostra economia. Radio Televisió Valenciana ha esdevingut el símbol. És el símbol d'esta etapa, d'esta legislatura, és el símbol de la submissió de les polítiques centralistes del Partit Popular que experimenten amb el poble valencià, acabar d'una forma tan incruenta en la ràdio i la televisió pública de tots els valencians, de la incapacitat, m'ha preocupat molt i li pregunte, la incapacitat per exercir el diàleg. Intentarem que aquest anunci fet per l'impacte d'un ERO, d'una sentència de l'ERO que efectivament dia que tenim un govern que havia vulnerat drets fonamentals dels treballadors i les treballadores, doncs intentarem en aquella etapa que hi haguera diàleg i que se poguera recuperar la normalitat i que s'evitara l'anunci del senyor president de la Generalitat, Alberto Fabra. Però ens ha preocupat molt que vostè ens digui així que no ha tingut un moment en la seva dilatada agenda, senyor president Fabra, de parlar amb vostès, de dedicar un minut del seu temps a un diàleg. Això és així? Podria donar alguna... No dubte que sigui així, però podria donar alguna informació més al respecte? Per què el president de la Generalitat a una iniciativa legislativa popular de la societat civil és incapaç de trobar un moment en la seva apretada agenda de viatges, de reunions? Ahir tingué temps per a rebre a la ministra Pastor per dir-nos que no anem a tindre el tren per la costa i que mentre arriba un ferrocarril de la Xina, doncs nosaltres tenim que exportar les nostres taronges o cotxes en autopista cara i de peatge, a donar ordres als submissos que tenim així del Partit Popular. Això m'ha preocupat i m'agradaria que tinguem algun detall més. És evident que és el símbol de l'empobriment del poble valencià, perquè els costos del tancament són gravíssims. Els costos del tancament són esperpèntics, són d'una dimensió gravíssima i són una mostra molt de les polítiques d'austericidi que ens porten a que després tinguem un president de la Generalitat o un conseller d'Hisenda que es preocupa de que no tenim ingressos públics, però com anem a tindre ingressos públics si s'han carregat el sector de l'audiovisual, que com vostè molt bé ha dit és un sector estratègic que afegeix valor a un sector important de l'economia, l'han liquidat. I per tant, la pregunta que es podria fer així, i nosaltres ens la fem, és, i li faig la pregunta, més enllà de la iniciativa legislativa popular, la voluntat dels promotors podria ser el de recuperar el servei públic de Ràdio Televisió Valenciana? Perquè si això és la voluntat, si se vol, se pot. Si en aquests moments
el Partit Popular i el senyor Alberto Fabra volgueren recuperar el servei públic de ràdio i televisió valenciana, podrien. I ho haurien de fer. I per això jo li pregunte, perquè vostè marca la recuperació, vostès i nosaltres que hem signat, la recuperació del servici públic de ràdio i televisió pública en una nova llei. Però vostè sap que per a fer recuperar el servei s'ha de liquidar el que està intentant liquidar el Partit Popular i el govern de la Generalitat. I pel que sabem dels liquidadors, això va ser impossible. Va ser impossible, entre altres coses, perquè la competència del Partit Popular suposa que tenen tants pleits, un en el Tribunal Constitucional, un altre a l'Audiència Nacional i uns altres de dret civil o privat per lo que ha suposat del saqueig organitzat, i això ho hauran de demostrar els tribunals, dels diners de Radiotelevisió Pública Valenciana, doncs que per a liquidar aquest servei, si no se liquida, i no n'hi ha visos que es pugui liquidar pronte, doncs no se pot posar en marxa un altre servei públic. Per tant, si hi haguera realment voluntat per part del Partit Popular, se podria recuperar el servei públic. I els costos estratosfèrics del tancament doncs se podien revertir en iniciativa d'inversió per a recuperar el servei i recuperar un sector estratègic que generaria treball. S'ha fet públic, vull un informe. Què m'he quedat? És que no tinc rellotge. S'ha fet públic, estic acabant, president, estic acabant. S'ha fet públic un informe de la gran competència del Partit Popular en el tancament que ens va costar un rinyó. És més, vostès han posat en precari el futur perquè la despesa que suposaria per a la futura Generalitat Valenciana el nou govern, per la seva incompetència, serà d'una gravetat si es declara, com tot indica, la nulitat de tots els EREs que vostès han plantejat i se decreta... Jo crec que finalitzes. Sí, vaig acabant. És a dir, recuperarem el trellat, recuperem el sentit comú. I no me dirigís només al senyor Antonio Montiel, sinó la pregunta està dient, vostès consideren que jo ho entenc que sí, que el que voldríem és que des de ja, perquè tenim l'edifici, tenim els equips tècnics, tenim els professionals, doncs si hi haguera voluntat política, podríem posar en marxa el servei públic. Perquè ara sí la trampa serà dir que el Partit Popular ha atendido la voz de la ciudadanía i ens voldran enredar en una iniciativa legislativa, ens voldran enredar en un tràmit parlamentari que és costosíssim i llarguíssim. Per tant, si n'hi ha voluntat política, se pot tirar endavant. Gràcies, senyor Morera. En representació del grup parlamentari socialista, il·lustre diputat Josep Moreno, té la paraula. Moltes gràcies. Senyor Montiel, benvingut. Vostè està ací no per la gràcia de ningú. Vostè està ací perquè el sosté un dret. Si no el sostenera un dret, la seva compareixença seria il·legal. El problema és que sovint, en aquestes corts, contravenint allò que les lleis deurien determinar, s'impedeix que la gent parle, intervinga o estiga. Però vostè està ací exercint amb tot el dret i amb tot el suport de 90.000 ciutadans un dret a defensar en aquest cas una ILP en nom de tota aquesta gent. Ha dit vostè una cosa que me pareix central. Ha parlat vostè, i com és vostè una persona educada i ponderada, sembla que no com jo, ha dit vostè, perdó per fer-los memòria, ha dit. Bueno, doncs, mire, no els demane perdó per fer-los memòria perquè és precisament la memòria, la pedra angular dels arguments que el duen a vostè ací i que l'han de continuar mantenint. Al llarg de la història, les causes més justes han necessitat sovint tant com de la raó, senzillament de la memòria. Pot ser aquesta és la raó per la qual els pitjors criminals, dictadors i sàtrapes que ha patit la humanitat han fet de l'estratègia de l'oblit una estratègia per a mantindre's en el poder i poder fruir d'una impunitat que la història, afortunadament, sempre els ha negat. Per això, senyor Montiel, avui més que mai, per saber quin serà de debò el futur de la iniciativa que vostè pretén impulsar, ha de fer memòria, tots hem de fer memòria. Perquè després de mi li van parlar a vostè de sostenibilitat, pensant que ni vostè ni nosaltres tenim memòria. I ahir és on vostè tindrà que recordar que els que avui li parlen de sostenibilitat van modificar el 1999
la llei de radiotelevisió valenciana per a poder endeutar-la fins dur-la a la ruïna, quan llavors la llei ho prohibia expressament. 1.200 milions d'euros saquejats per la seva decisió de fer insostenible la tele. Algú després de mi, en no poc cinisme, senyor Montiel, li dirà que cal una plantilla més austera, però tots nosaltres, els que estem ací, els tindrem que fer memòria. I els recordarem que aquell que va ser responsable de dur una plantilla que en 1995 era de 650 treballadors, aquells la van tancar en 1.700 el dia en què decidiren assassinar aquesta televisió. Sense cap rubor ni vergonya, senyor Montiel, després de mi, algú intentarà mantindre que el servei públic, aquest que massacranen en una llei, el tancaren perquè els treballadors no volgueren negociar en ells, no volgueren parlar en ells. I vostè i jo tindrem que fer-los memòria, i ja els l'ha fet vostè, per dir-los que no van ser els treballadors els que tombaren Capero i els que tancaren aquella televisió. Va ser un tribunal de justícia que els va condemnar a ells, que estan molt acostumats a ser condemnats i entrar en presó. Va ser un tribunal el que els va condemnar per vulnerar drets fonamentals de valencians i valencianes. Els parlaran a vostès, als promotors de la ILP, després de mi, d'una televisió plural. I és possible fins i tot que s'atrevisquen a parlar d'això. No s'estranya, ells són així. Ho faran els mateixos que mai deixaren que les víctimes del metro entraren en televisió valenciana. Ho faran els que nomenaren els caps de premsa com la senyora Genoveva Reis, Núria Romeral, Peter, Pedro García, els mateixos que els nomenaren directors generals quan eren militants del seu partit. Els mateixos que el posaren al servei de les trames que saquejaren la radiotelevisió pública fins dur-la a la ruïna i deixar-nos sense eixe dret. Ho faran els mateixos que tenen avui un secretari autonòmic que se reuneix 2 vegades per setmana en un condemnat per corrupció. Ja tinc un minut, senyor Maluenda? En un condemnat per corrupció, és l'únic al que l'he recordat lo del minut. Gràcies, senyor Maluenda. En un condemnat per corrupció per saquejar les arques públiques que els valencians creuen destinar a xiquetes violades i contagiades de sida, el secretari autonòmic de comunicació se reuneix 2 vegades per setmana per a rebre instruccions. Ho faran els mateixos, si no fa falta fer tanta memòria, que han nomenat com a cap de Radiotelevisió Espanyola al comissari polític de Telemadrid, han posat al cap dels serveis informatius un columnista de La Razón, els mateixos que han nomenat al cap de premsa la senyora Sánchez Camacho, responsable de la televisió estatal pública en Catalunya. Si s'atreveixen a parlar-li de llengua o de cultura, senyor Montiel, recorde que ahir davant té vostè els de la Educació per a la Ciutadania en anglès, els que entraven a cavall, sable en mà, polític, a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a donar ordres de quin idioma parlem els valencians i quin íbero mos el va dictar. Senyor Montiel, si després de mi algú li diu que no anem a tindre televisió immediatament perquè hi ha crisi, recordi-li que la de Madrid ha destinat 69,9 milions a l'últim pressupost, Castilla-La Manxa 34 i Galícia 90 i tants. Mire, facin memòria i facin-los memòria perquè la memòria desvetllarà les seues úniques i autèntiques intencions en tot això. Sé que aquests senyors estan dubtant sobre si donar o no acaben seguida, senyor president, suport al proper ple del dia 19 a aquesta ILP. Què passarà al tràmit parlamentari? Les comissions es pregunten. Controlarem el debat? Podem prostituir-lo, com sempre? O serà l'escenari perfecte per a que ens esclaten noves coses d'estes que volem oblidar? Vull que animar els que en el seu dia assassinaren el nostre servei públic i sé que vostè ha vingut avui ací a reclamar que restituïsca, per continuar en la seva cínica estratègia fins al final. Els arxius documentals de la radiotelevisió valenciana guarden celosament aquesta memòria que ells volen tancar i tapar de què ens ha dut al dia d'avui. A no ser que el miracle de la combustió espontània torne a oficiar el que ja va oficiar en Ciexsa quan alguns eren responsables de guardar aquests arxius. Si això no passa, segur que els arxius ens donaran grans notícies en un futur immediat. I si no ho fan, no es preocupen. En el mateix tràmit quedaran desvetllats, perquè, senyories, com dia una gran pancarta en castellà d'una d'aquestes manifestacions multitudinàries que jo no vull oblidar, la cabra tira al monte i els fanàtics al xino mandarín. Gràcies.
Bé, per últim, té la paraula en representació del grup parlamentari popular il·lustre diputat Jorge Vila. Sí, moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, volguera donar la benvinguda al senyor Montiel a aquestes Corts. Parlava abans de m'emprendre esta intervenció que fa més de 30 anys que es coneguem i la veritat és que està bé conèixer, tornar a coincidir en aquestes Corts en un dia important per als mateixos, per el mero fet de que estiguem així parlant i defendent i presentant una iniciativa legislativa popular, però per el fet que avui les Corts Valencianes s'obrin per voluntat dels grups parlamentaris, de tots els grups parlamentaris, a la participació ciutadana. Estic així parlant en representació del grup parlamentari popular, en representació del grup parlamentari popular que sustenta al govern valencià i que, com ja li vaig comentar en la primera de les reunions que vàrem tindre, el mateix este grup havia rebut instruccions del president Fabra per a poder fer viable esta compareixença i tractar la seva conveniència. Parlem, en este cas, i jo crec que és el més important, parlem de consens, el més important d'esta iniciativa legislativa popular que està plantejant la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió valenciana, està parlant de consens, que és el més important per a aquest grup parlamentari, i així li ho vam plantejar en el seu dia. Entenem aquesta iniciativa legislativa popular com una nova oportunitat per al diàleg, com una nova oportunitat per al consens. I, a més, senyor Montiel, ho estem fent així, en les Corts, expressant-se en valencià, en la casa de tots els valencians, no en un àmbit reduït o domèstic, cosa que jo crec que també ens té que fer sentir molt orgullosos com a valencians. I dic que crec que lo fonamental, lo important d'esta iniciativa és el consens, precisament perquè este és el que el grup parlamentari popular ha estat buscant a lo llarg de tots aquests anys i no ha tingut la possibilitat d'aconseguir-ho. Estem buscant este consens des del plantejament que es va fer per part del president Fabra de pactes de comunitat, des del moment en què van redactar un document de bases per al consens, que no va tindre la resposta dels grups parlamentaris de l'oposició, perquè no ha hagut voluntat per part dels grups parlamentaris de l'oposició, absolutament mai, ninguna voluntat d'arribar a ningú consens, ni en esta ni en altres moltes matèries. Senyor Montiel, entenem esta possibilitat de consens, entenem, com li dia, que esta iniciativa legislativa popular obri una nova via per al diàleg, i jo li volguera preguntar, i entenc que sí, perquè aquesta sempre ha sigut el seu posicionament, però entén vostè que efectivament aquesta iniciativa legislativa popular que planteja la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió valenciana té que ser una nova oportunitat per al diàleg i per al consens, i entenc que quan vostè està parlant d'aquesta necessitat de consens i d'aquesta necessitat de diàleg, ho està fent pensant en el consens de totes les forces polítiques, no ho està fent pensant exclusivament en el consens d'una part de les forces polítiques d'esta cambra. Jo entenc que sí, però clar, quan se planteja que aquesta iniciativa legislativa popular té que ser aprovada en la seva integritat, quan es planteja que no és una qüestió negociable, és a dir, que es té que aprovar al 100% aquesta iniciativa legislativa popular tal qual està plantejada, pues, no sé, pareix que qüestione un poc el fet del consens. Entenc, com li dic, i és la pregunta que li vull fer, que quan està vostè parlant de consens, està parlant, moltes gràcies, està parlant de consens de tots els grups parlamentaris. Esta ILP planteja, i és l'objecte fundamental, la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió valenciana. Entén vostè, i és una altra de les preguntes que li vull fer, entén vostè que este nou servici de radiotelevisió valenciana, que és el que defèn esta iniciativa legislativa popular, esta iniciativa legislativa popular, a pesar de lo que han dit alguns dels membres de l'oposició, no parla de la reapertura de l'antiga radiotelevisió valenciana, sinó que està parlant de la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió
valenciana, com diria, entén vostè que la sostenibilitat, encara que vostès en el document no parlen massa d'això, però sí diu que té que ser un servici ben estructurat, entén vostè que la sostenibilitat és un element fonamental? I per últim, senyor Montiel, i si no és així no em corregís, estic parlant de memòria, però entén vostè que és possible una nova radiotelevisió valenciana sense tindre totalment liquidada l'anterior? I ja, per últim, en qualsevol cas, tenint en compte aquesta voluntat de consens i diguem-li que, crec recordar que el que li vaig a dir és aixina, i si no és aixina em corregís, pensa vostè que en atenció a aquesta voluntat de consens seria convenient la retirada del recurs d'inconstitucionalitat presentat per el Partit Socialista del País Valencià? Per últim, i ja no sé si que acabe, senyor president, lamente que qui ha parlat abans de mi hagi volgut fer la meva intervenció i, el que és pitjor, hagi volgut dirigir la seva. I ja, per a finalitzar, espere que els grups de l'oposició atenguen aquesta nova disposició per al diàleg, aquesta nova oportunitat per al consens, i que no utilitzi aquesta iniciativa legislativa popular com una nova ferramenta, com una nova arma contra el Partit Popular i el govern al que sustenta. Res més i moltes gràcies. Gràcies, senyor Weber. Per a contestar a les preguntes i observacions que se li han formulat, té la paraula el senyor Montiel. Moltes gràcies. Per 5 minuts. Sí. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyories, per les seues preguntes. La veritat és que s'han plantejat preguntes, algunes de molta complexitat, que fins i tot excedixen de la voluntat dels promotors i de la mateixa iniciativa legislativa popular. Però vaig intentar donar-li la mida de les meves possibilitats alguna contestació. En primer lloc, agrair la intervenció del senyor Ignacio Blanco, perquè efectivament jo recordo amb molta tristesa que el 14 de novembre del 2001 la Cambra va rebutjar una iniciativa legislativa popular, la primera que es va fer en la Comunitat Valenciana, que havia replegat 118.000 signatures i que pretenia l'ordenació i protecció de l'Horta de València, i es va rebutjar en l'excusa de que ja estava treballant el govern valencià en aquesta ordenació i protecció. Han passat 13 anys i un mes i encara estem esperant que s'aprovi un pla d'acció territorial per a la protecció i ordenació de l'horta. Per tant, jo tinc alguna experiència i crec que és un luxe des del punt de vista d'un ciutadà del carrer, tinc alguna experiència en iniciatives legislatives populars i la veritat és que no estic massa satisfet. No estic massa satisfet de que no es poguera comparèixer per a defensar aquella iniciativa. Per tant, no considere, com molt bé ha dit algú de les senyories intervinents, la meva presència així com un luxe, sinó com l'exercici d'un dret. Jo ja sé que n'hi ha un grup parlamentari que ha presentat una iniciativa per a modificar la llei reguladora de la iniciativa legislativa popular. Però sé que aquest mateix grup parlamentari va rebutjar una proposició de llei del grup d'Esquerra Unida en l'any 2002 en el que precisament es demanava fer allò que ara es pretén aprovar. I allò incluïa precisament que els representants de les comissions promotores de les iniciatives legislatives populars pogueren vindre a la cambra per explicar les seues raons. Per tant, agraïs l'oportunitat que m'ha donat el senyor Blanco per a fer memòria, com dia també el senyor Moreno. La veritat és que nosaltres no acceptarem un canvi de la ILP. No acceptarem. I vaig a respondre també al senyor Bellver. I per què? No és un problema de consens. És que això jo crec que no s'acaba d'entendre. Nosaltres som ciutadans. Nosaltres no som un grup parlamentari. Nosaltres no entenem de maniobres reglamentàries. Nosaltres hem fet, i ens ha costat molt, un test que és una fulla de ruta per a construir el consens. Però no per a construir el consens entre els grups, sinó per a construir el consens entre la cambra i la ciutadania. Per això, el nostre projecte, la nostra proposició de llei, parla de crear tot un seguit de processos de consulta a experts,
de consulta a professionals, de consulta a universitats, de consulta al sector empresarial de l'audiovisual valencià, etc. etc. I, a més, per a que aquest consens funcioni, hi hem ficat uns terminis i hem donat unes instruccions, unes recomanacions, si se vol, al govern per a que ho faci en un temps determinat. I si no ho fa, que una comissió parlamentària que actua com a garant d'aquest consens introduïsca també la seva iniciativa. Nosaltres pensem que, contràriament al que ocorreix en altres països d'Europa, així es consulta molt poc als experts, es consulta molt poc a les universitats, es consulta molt poc als professionals, es consulta molt poc fins i tot a la gent del carrer. I resulta que, com he dit, el dret dels valencians i de les valencianes és atendre un servei públic de ràdio i televisió plural, de qualitat i en valencià. Com ho facin és problema seu, perquè vostès tenen la responsabilitat, tenen vostès el deure de complir la llei, de complir els tractats internacionals i de fer-ho bé i de donar comptes després i sotmetre's al control de la ciutadania. I m'agradaria que aquest control no fora cada 4 anys, a soles, perquè les dona a vostès massa temps. Jo m'agradaria pensar que aquest control es pot exercir mitjançant mecanismes com aquests de la iniciativa legislativa popular. Per tant, jo no parlo del consens dels grups. A mi, el consens dels grups ho agraïsc, però de veritat, intenten vostès per una vegada construir un consens en la ciutadania, en la gent del carrer, perquè no ho van fer en la iniciativa legislativa popular per l'Horta. I sembla que no ho van fer tampoc quan van tancar la televisió valenciana, la radiotelevisió valenciana que tenien. I sembla que no tenen massa intenció de fer-ho ara. Me perdonaran, però tinc les meves dubtes. Vaig a contestar de tota manera, aprofitant-me del senyor Maluenda, que va ser qui va defensar el vot en contra del PP de la iniciativa legislativa popular per la protecció de l'Horta. Me vaig aprofitar, dic, i les vaig a dir que, en relació amb el que deia el senyor Morera, que efectivament la radiotelevisió valenciana i el seu tancament és un símbol de la incapacitat per exercir el diàleg. Ho he dit i ho mantenc. I nosaltres sí que hem intentat parlar amb el president Fabra i li hem demanat per el conducte reglamentari, respectuosament, que ens revelarà. Jo ja sé que el senyor Fabra, perquè m'ho ha dit el senyor Bellver, i el conec, i no me mentiria en una cosa aixina, li ha donat instruccions al grup parlamentari popular per a que alce la mà en aquest tema. Però a mi no em sembla prou. Ho sent, però no em sembla prou. Nosaltres creguem que es pot recuperar el servei públic de ràdio i televisió valenciana. Crec que es pot. Avui mateix un informe, sense que ningú s'hagi fet responsable de la seva autoria, però avui mateix un mitjà de comunicació valencià publicava un informe en el que parlava que això eren 4 quinzets. Crec que 14 milions d'euros i se tornava a obrir la ràdio i televisió valenciana. Després, és veritat, n'hi hauria que parlar d'altres coses, però ja parlaran vostès. És que nosaltres som ciutadans. No mos demanen que fem la vostra faena, la seva faena, perdó. És que a nosaltres no ens correspon. Nosaltres hem fet prou i ho fem amb moltes dificultats. I en els nostres diners, i en el nostre temps, i en la nostra ràbia, ja fem per redactar una proposició de llei i per a replegar signatures. No ens demanen que també redactem nosaltres com hauria de ser la nova televisió. No ens demanen com n'hi hauria que tancar la liquidació o com n'hi hauria que recomposar l'ERO. Però ja dic que avui mateix es parla en els mitjans de comunicació d'un informe que ho fica molt senzillet, sembla ser molt senzillet. Si és veritat que n'hi ha en el projecte de pressupost per a l'any que ve una consignació pressupostària de vora 59 milions d'euros a soles per a pagar despeses del tancament, i si és veritat el que diu l'informe que avui es publica en mitjans de comunicació, que a soles en 14 es recuperaria l'empleo i es recuperaria la radiotelevisió valenciana i després ja anirien arreglant, jo crec que la cosa sembla prou senzilleta. No cal tindre dos carreres.
Crec que falta voluntat política. Crec que té raó el senyor Morera, però jo, de tota manera, estic així perquè m'ho crec, i crec que se pot arreglar. A soles ja per a dir-li al senyor Moreno que efectivament, nosaltres fem memòria. M'ha donat també l'oportunitat de fer-la i m'he llevat un pes de damunt. Moltes gràcies, perquè al senyor Maluenda li tenia guardada una cosa com aquesta. Se l'haguera dit per el carrer, però no me'l trobe mai. Jo crec que efectivament n'hi ha altres televisions autonòmiques, fins i tot en Ceuta, jo respecte molt, en Extremadura, en altres, en Castilla-La Manxa, i estan funcionant. Que no n'hi ha crisi en aquests territoris? Si és que, a més, poden mantenir a ells, tindran algun seny, algun trellat especial en Extremadura o en Ceuta o en Castilla-La Manxa que no tinguem els valencians, que a més tenim una llengua pròpia. Per tant, jo crec que caldria fer un esforç. Nosaltres estem demanant que es faci un esforç. Nosaltres hem fet una llei molt respectuosa en les competències del govern i en les competències de la cambra. Nosaltres hem fet una llei que és, com dic, una fulla de ruta. No es tracta d'imposar res a ningú, però es tracta de dir-li que ho faci i com seria recomanable que ho fera. I aquest és el consens que volem. El senyor Bellver, que ve de l'administració del món dels ajuntaments, m'ha fet 4 preguntes i un prec. Sembla que el prec se ho dirigia a la resta dels seus companys de grups parlamentaris. Li vaig a contestar. Esta ILP és una nova oportunitat, efectivament. No haguera fet falta tindre una segona oportunitat. No haguera fet falta. Normalment, en medicina, jo fuig dels metges, però en medicina se demana la segona opinió, la segona, quan encara no t'has mort, quan estàs malalt. Així, primer te maten i després te demanen una segona oportunitat, una segona opinió. Jo crec que el consens és consens social. Nosaltres no entrem, no som parlamentaris, no som gent que estiga en la cambra habitualment. Volem que es construïsca el consens en la societat. Donem algunes orientacions. Ara sí, nosaltres no reneguem d'uns mínims principis i d'uns mínimes funcions que entenem que té que complir un servei públic de radiotelevisió com cal, com es mereixen els valencians i les valencianes. Nosaltres no parlem de sostenibilitat. Per què? Primer, perquè els números canten. I jo ja he vist avui que en 14 milions això s'arregla. Que en el projecte de pressupost n'hi ha 59 per pagar despeses. I que n'hi ha 1.200 de deute que no són meus. No són meus. Ni de les 90.000 persones que han signat. I aquests 1.200 milions de deute tampoc són dels meus fills. I vostès m'estan demanant que jo torni a casa i li digui als meus fills que els pròxims 20 anys tindran que continuar pagant el deute i, a més, per culpa dels mateixos que li han furtat babalà. Això no pot ser. Nosaltres no volem parlar ara d'aquesta sostenibilitat perquè no les ha importat la sostenibilitat quan s'endeutaven. Nosaltres pensem que sí se pot, si vostè vol que jo li diga, sí se pot arreglar-lo de Radiotelevisió Valenciana encara que estiguen les liquidacions per mig. Perquè jo abans pensava que estava boig, però és que avui ho he llegit en els mitjans, que n'hi ha un informe que diu que es pot. I sembla raonable. M'ha donat temps este matí de consultar una experta laboralista i me diu sí que és possible revertir l'ERO si n'hi ha voluntat i si es pacta i si es negocia i si es dialoga en els representants dels treballadors. Per últim, jo no entenc ni volen... Perdó, sí entenc, però no vull parlar del recurs d'inconstitucionalitat, perquè jo no l'he fet. I a mi la veritat és que em sembla una cosa molt llarg termini i jo vull solucions ja. Per això hem ficat terminis concrets. I el prec que vostè li feia a la resta dels grups, jo entenc que és aixina, que és del consens, però per favor, senyora Bellver, que es coneguem, no facin a soles el consens de portes cap a dins. Intenten per una vegada eixir al carrer i parlar amb la gent o cridar a la gent per a que parli així. Gràcies. Gràcies, senyor Montiel.
Bé, ara hi ha una nova ronda d'intervencions per a formular preguntes o demanar noves aclaracions. Sí que es demana ara que si poden ajustar-se al temps perquè n'hi ha una altra compareixença posterior i s'està demorant una miqueta. Però bé, en primer lloc, el senyor Blanco té la paraula. Gràcies, president. Senyor Montiel, jo li preguntaria ara, en este segon torn, com se li queda el cos a vostè? Com se li queda el cos quan vostè escolta dir que són les instruccions del president Fabra les que han fet viable aquesta compareixença? Vostè, que a més és professor de dret constitucional, com se li queda el cos? Quan li plantegen que la seva compareixença no és un dret no personal, sinó col·lectiu, dels vora 90.000 signants de la ILP, sinó un luxe que ha permès el senyor Fabra. Com se li queda el cos? En segon lloc, com se li queda el cos quan escolta parlar de que aquesta és una nova oportunitat per al diàleg i per al consens aquelles persones que van tancar Radio Televisió Valenciana sense diàleg i sense consens? A una persona que va apretar el botó per a suprimir el servei públic, que està acompanyada de moltes altres persones que van fer el mateix, que copen avui la primera filera però que van ser les que van executar Radio Televisió Valenciana. Com se li queda el cos? Com se li queda el cos quan es qüestiona l'exigència de que es respecte el contingut íntegre de la ILP per part d'aquelles persones que mai accepten esmenes als seus projectes de llei, a les seves proposicions de llei, i això va ser la via que van utilitzar per a tancar Radio Televisió Valenciana, o per als seus projectes de pressupostos. Mai. I ara, de què volen parlar? De quines esmenes? A una llei que té 7 articles, una addicional, una derogatòria i 2 disposicions finals. Una llei que deixa en mans d'esta cambra, en mans d'estes corts, la futura llei de Radio Televisió Valenciana. Quines esmenes volen fer? El que passa és que estos fulls no els han vist, ni en pintura, no han firmat cap d'ells, estos fulls. I ara parlen de consens i de negociació. Les mateixes persones que s'han negat a negociar amb els treballadors i les treballadores del comitè d'empresa. El mateix president Fabra que s'ha negat a rebre-los a vostès. I parlen de diàleg i de consens. Com se li queda el cos? Com se li queda el cos a vostè quan parla de la sostenibilitat, el portaveu del Partit Popular, tenint a la seva dreta al president del Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana l'any 2011? Els responsables dels 1.200 milions d'euros de deute parlen de sostenibilitat? Com se li queda el cos? Tal vegada a vostè li passa com a mi, que encara no s'ha acostumat. I jo ja porto pràcticament una legislatura. Encara no m'he acostumat. No m'he acostumat a aquesta falta de vergonya. No m'he acostumat a la manipulació del llenguatge. No m'he acostumat a la política de mires curtes, partidista, que no pensa en el poble valencià, sinó únicament en el Partit Popular. No m'he acostumat. I com me conec, jo sé que vostè tampoc. Ni s'acostumarem, ni jo ni vostè. Ha dit vostè que rebutjar aquesta ILP, no aprovar-la, tal qual ha sigut recolzada per 90.000 valencians i valencianes, seria empobrir la democràcia, seria renegar de la llengua, seria allunyar-se de la societat. Efectivament, subscric aquestes paraules. M'agradaria que això no passara. No confie, però m'agradaria que això no passara. Que almenys l'única herència mitjanament acceptable d'aquesta legislatura per part d'aquestes corts, en les quals la majoria absoluta del Partit Popular ha imposat retallades, repagaments, exclusions de drets i tancaments de serveis públics, que l'única herència positiva fora l'aprovació íntegra d'aquesta ILP que permetera tindre més avant una llei de Radio Televisió Valenciana que recuperarà el servei públic. Però el que sí que li dic és, des del grup d'Esquerra Unida, des de la meva organització, i estic convençut que des de moltes altres organitzacions polítiques, socials, cíviques, culturals, farem tot el possible per a recuperar la riquesa de la democràcia, per a trobar d'una manera per totes la possibilitat de promocionar i protegir la nostra llengua i per apropar-nos a aquesta societat que està reivindicant el seu dret a uns mitjans de comunicació públics, en valencià, de qualitat, plurals i sense corrupció.
Moltes gràcies. Gràcies, senyor Blanco. Senyor Morera. Moltes gràcies, senyor president. I molt agraït per les respostes que ens ha donat el senyor Montiel, perquè efectivament nosaltres també considerem que si se vol se pot recuperar el servei públic de Ràdio Televisió Valenciana. I això és l'objectiu fonamental dels promotors i dels més de 90.000 valencians i valencianes que van firmar la ILP. Recuperar en el termini més ràpidament possible i evitar el problema de que els seus fills, o els meus ja no veuen Babalà, però els agradaria veure altres coses, no? Els responsables d'esta desfeta són el govern, són el Partit Popular, és el president Fabra. I és evident que això, este error gravíssim que ens ha costat perdre un servei públic, pues ara el president Fabra li ha donat instruccions al senyor Beiber per fer visible la compareixença. És a dir, més que voluntat política, entenem, i anem a parlar del consens, de recuperar Ràdio Televisió Valenciana, el que n'hi ha és voluntat política d'intentar tapar, com siga, un gravíssim error que ha tingut unes conseqüències desastroses per a la nostra economia, per a la nostra societat, per a la nostra possibilitat d'expressar-nos en el món. Acabar en la ràdio i la televisió pública. No s'entendria, i els gestos són interessants. Per exemple, s'ha impedit que convidats a esta compareixença estiguen presents avui així. Se'ls ha vetat la possibilitat de que estiguen així. I això ja demostra un poc les formes democràtiques, fins i tot la limitació de temps en el tema bàsic de la legislatura com és este. I per què dona instruccions el president Fabra? Podíem pensar, tenim el legítim dret a pensar que és una mostra de filibusterisme polític. Per intentar no ser recordat per els valencians com el president que va tancar Ràdio Televisió Valenciana, que serà recordat, siga o no nomenat per el Partit Popular o designat per Rajoy per Madrid. Això ja no li lleva a ningú. I crec que el poble valencià ja l'ha qualificat. El president Fabra en la seva gran capacitat. I el president Fabra, l'altre dia, sense consultar al grup, vingué així el 13 de novembre, dient que abre la puerta a un nuevo Canal 9. Y intenta y usa la iniciativa legislativa para que es tramite, pero yo lo que le dic al president Fabra, al senyor Berber, al senyor Antoni Montel, que si se vol, se pot. Perquè efectivament tenim un informe econòmic i jurídic de com se pot recuperar Ràdio Televisió Valenciana. Sí. De refer tot el mal que vostès han fet. Si se vol, se pot. Perquè el que vostès han fet ha sigut d'una gravetat econòmica, a banda de tot, enorme. I econòmicament és factible, en 14 milions d'euros. Perquè els costos de les indemnitzacions, amb un diàleg que l'oferia el comitè d'empresa real i allanant-se a les demandes que estan plantejades en l'Audiència Nacional i mirant com donen solució al recurs d'inconstitucionalitat, podrien tindre Ràdio Televisió Valenciana recuperant els bons professionals que vostès van marginar. I el dia que toqui el senyor Fabra podria fer l'anunci del discurs d'any nou de la Ràdio Televisió Valenciana. Pues yo, ahora, es que me da igual, yo lo que busco es que recupere Ràdio Televisió Valenciana, que s'acomiade l'home, que demane perdó, que diga que ha sigut que rectificar els desavis. Fins a aquest punt crec que podem estar tots d'acord. N'hi ha consens? Posem-nos en el consens, però en el consens real, no en el de tramitar una iniciativa per a que passe el que va passar, com molt bé ens ha dit el senyor Montiel, que després de 13 anys de la iniciativa legislativa popular per l'Horta, el govern del PP ha estat incapaç de posar en marxa una ordenança, una llei que ordene la destrucció de l'Horta de València. Això és filibusterisme polític. I això no és el que vull que passe en Ràdio Televisió Valenciana. Per això els dic, senyor Beiber, volen vostès que recuperem Ràdio Televisió Valenciana? Consens. Però no ens demana que participem en les seues maniobres d'acatxar-se els pantalons políticament parlant. Van retirar el nostre estatut que vam aprovar per aconseguir inversions públiques territorialitzades. I ahir tingueren que anar tots a rebre la ministra
per rebre ordres quan ha estat incapaços d'invertir el que ens toca per població durant tants anys. 14.000 milions d'euros des del 2002 en inversions públiques territorialitzades. Són uns incompetents. I retiraren l'Estatut d'Autonomia que tenien pactats així. I el retiraren. I ara volen fer el mateix. I no els ho anem a consentir. Per tant, els dic claríssimament. Si volen ja que ens sentem a parlar per a recuperar el que demanen des de la iniciativa legislativa popular els 90.000 valencians i la societat civil, la real, no la falsificada per vostès, de recuperar el servei públic, mos tenen al seu costat. Perquè l'error que vostès van fer, gravíssim per la nostra economia, per la nostra societat, per la nostra dignitat com a poble, els ho recordarem sempre. Rectifiquen si volen. I president Fabra, menys esperar a ser designat des de Madrid i més defendre els interessos del poble valencià. I defendre els interessos valencians és recuperar ja el servei públic de radiotelevisió valenciana, allanant-se a les demandes i posant en marxa amb els professionals radiotelevisió valenciana. Gracias, señor Morera. Señor Moreno. Senyor Montiel, primer que res, felicitar-lo per la seva, crec que brillant, defensa dels interessos de les desenes de milers de persones que hi han darrere de la iniciativa legislativa popular que vostè avui defensa. En segon terme, anunciar que el meu grup parlamentari, per supost, donarà suport a la seva iniciativa i la iniciativa que vostès plantegen. Mire, aquesta gent que parla després de mi són molt nacionalcatòlics. Jo ja sap vostè que no. Vostè i jo també ens coneguem fa molts anys. Sap que jo no. I els agrada molt entendre sobre la política des de la vessant de la seva religió en la part que ells la practiquen. Que és, jo confesse, vaig a la missa, confesse i vaig al cel. Sempre se'ls olviden dos parts que hasta jo mateix, que no crec en Déu, me conec de quan era xocotet, perquè vaig néixer en el 69, encara vaig patir una part del règim que alguns t'enyoren, que és la contricció, esta del dolor de corazón, demanar disculpes, en aquest cas, no els haurà sentit demanar disculpes, i la penitència, que en el seu cas sol tindre certa relació amb penitenciaria. Parlen d'aquestes coses i a mi me recorden a la mare d'un amic meu també d'escola, que el meu amic li dia, vine sí que no el vas a fer res, amb una sabatilla en la mà. Saps? Que el meu amic no solia anar, perquè se la veia amb la sabatilla en la mà. Els que li parlen a vostè de consens són els mateixos que en Radiotelevisió Valenciana estan practicant altra vegada els temps d'Urdaci i són notícia tots els dies, ui, el seu partit, ells. Són els mateixos que acaben d'anunciar una telerús com si fos una broma i no desviar diners públics a una televisió privada per a manipular-la. Ells, ui, ahir, el seu grup, els del consens, estos que estan així davant. Mira, senyor Montiel, ells no creuen en l'espírit que anima la seva llei. I vostè està així senzillament perquè algun il·luminat se li ha acudit que aquesta és una bona estratègia per a les eleccions, però ells són els companys de Vicente Sanz, imputat per acoso sexual a treballadores, per Lola Johnson, Jaraba, Pedro García alias Peter, Núria Romeral, etc. Són ells, els del consens. El seu discurs de consens és, com diu una gran amiga meua, és com el submarino de Gila. De color bien, però no flota. Sap? Tenen un discurs, que els el compren alguns, els que ja han comprat prèviament, però no flota. No se sosté de ninguna de les maneres. Diu que no volen que utilitzem la radiotelevisió valenciana o aquesta llei com una arma, però per favor, si vostès no necessiten que ningú utilitzi una arma, vostès són especialistes en pegar-se tirs als peus, en la seva pròpia arma. Lo de la radiotelevisió valenciana ha sigut un tir en el peu que s'han pegat vostès venint de caceria de marraquets, de caceria o de lo que fora. Nosaltres no hem utilitzat això com una arma. Són vostès qui se la dispararen al peu per la seva intransigència, el seu totalitarisme i el seu fanatisme i la seva obsessió per la manipulació informativa. Sí, eixa que vostès tant enyoren i encara practiquen allà on poden i on els deixen, de limitar els temps i que la gent
no s'expresse, o utilitzar mecanismes per a perseguir a diputats. Sí, senyor Fontdemora. Miren, vostès han parlat del recurs d'inconstitucionalitat. Que no han escoltat al senyor Montiel, que no l'han rebatit. Els ha fet tota una retaïla de les lleis que vostès conculquen tenint els valencians sense un servei públic de televisió. Els l'ha feta tota sencera. Acaba en seguida. Tota sencera. Qualsevol partit de gent que poguera fer-ho haguera presentat un recurs d'inconstitucionalitat i efectivament Ximo Puig va presentar un recurs d'inconstitucionalitat que mantindrem en tant en quant es mantinga la lesió als nostres drets. Clar que sí. I s'emparen tots els principis de legislació estatal i europea que ha nomenat el promotor d'aquesta ILP. Les lleis, a més de conservar-les i llegir-les, hi ha que intentar entendre-les. Senyor Montiel, acabe. Quan encara no he consumit ni els 5 minuts i ja m'han avisat. La seva iniciativa, càlmense, senyories. La seva iniciativa demana algo sensat per a qualsevol govern demòcrata i decent. La pregunta si este ho serà. Vostès demanen, senzillament, que es pega un primer pas per a restituir un dret al que els valencians tenen dret. Un pas que després facilitarà el consens en la cambra, en eixa legislació, en tot eixe procés. La pregunta és si ells ho faran. La pregunta és com es resoldrà el dilema que vostè avui planteja així, i és que planteja que li torne el seu dret a aquell que li va arrebatar. Espere que tots els valencians tinguem sort i justícia en eixa tasca, encara que ho dubte. Gràcies. Gràcies, senyor Moreno. Grup Parlamentari Popular, senyor Viver. Sí, moltes gràcies, senyor president. Reiterar el que ha dit al principi d'esta intervenció. Crec que avui és un dia important per el fet que estiguem així defendent i parlant d'una iniciativa legislativa popular i que, com ja ha dit, li vaig anunciar als responsables de la comissió promotora, el president Fabra em dona les instruccions de que, a pesar de que no està previst reglamentàriament el fet de que es pugui comparèixer en la defensa d'esta iniciativa legislativa popular, establirem els mecanismes necessaris i buscarem els mecanismes necessaris per a fer-ho possible, sobretot tinguent en compte que este grup parlamentari popular i el govern del president Fabra està en estos moments tramitant i prenent decisions per a efectivament fer possible la participació ciutadana en esta cambra. Fer possible la participació, com vostè molt bé ha dit, els ciutadans voten cada 4 anys, ho fan amb tota la responsabilitat del món, però ara volen més, volen poder parlar i participar en esta cambra. I sabeu, ha sigut escoltada per este grup parlamentari i està portant davant les mesures necessàries per a fer-ho possible. No m'han entès bé en la meva primera intervenció quan parlava de la possibilitat d'una nova oportunitat per al consens. Quan estic referint-me a una nova oportunitat per al consens, estic referint-me a grups de l'oposició. Ara tenen els grups de l'oposició l'oportunitat de respondre a aquesta voluntat de consens que va expressar el govern del president Fabra des del primer moment. Vostès no volen recordar-ho, vostès no volen ni sentir parlar, però ja en desembre de 2011 el govern valencià va remetre a tots els grups parlamentaris un document en bases per al consens per a parlar de la radiotelevisió valenciana, i aquest servici públic de radiotelevisió valenciana que el govern valencià i este grup parlamentari ha estat intentant portar endavant fins al final, en moltes coincidències, en moltíssimes coincidències, diria jo, en el que expressa i en el que defineix esta iniciativa legislativa popular, en molts esforços, en la redacció d'una llei, en la firma d'un contracte programa, en l'assumpció per part del govern valencià del deute de radiotelevisió valenciana per a fer-la possible, per a fer-la sostenible, perquè la sostenibilitat, senyor Montiel, sí és una qüestió fonamental per a aquest grup parlamentari respecte a lo que té que ser el nou servici de radiotelevisió valenciana. Però estic parlant d'una nova oportunitat per al consens per als grups parlamentaris de l'oposició que no han volgut en ningú moment consensuar en el grup parlamentari popular. No és possible, senyor Montiel, un consens social, com vostè està demanant, sense comptar en el grup parlamentari popular, sense comptar en els representants d'1.200.000 valencians que van prendre la decisió de votar-nos. És impossible. I no patisca, senyor Montiel. Construir el consens està perfectament reglamentat, està perfectament definit en la nostra normativa
I no tinc el menor dubte que ho anem a intentar com ho fem sempre. Però mire, la democràcia és el govern de les majories en respecte a les minories, però és el govern de les majories i això també cal que no ho oblidem. No és possible arribar a consensos quan els grups de l'oposició es posicionen en contra absolutament d'aquest consens. Vostè, com diria, tenim moltes coincidències, coincidim en moltes coses respecte a la redacció, coincidim en la defensa del valencià, coincidim en la importància de que se tinga informació i coincidim, i molt, en la importància de fer valdre la informació, de fer valdre l'assessorament dels experts. Vostès i alguns grups parlamentaris han fet menció a un informe que hem conegut a través d'un mitjà de comunicació que desconeguem. L'informe, des de luego, com a grup parlamentari, jo crec que el desconeguem els quatre. Si des de luego el desconeixen els responsables de la radiotelevisió valenciana i el desconeixen els responsables del govern valencià. Sí és cert que per lo que han pogut llegir, i encara un minut, gràcies, i encara que és un informe econòmic, no és un informe jurídic, parla de que la televisió valenciana tindria que ser possible en uns 700 treballadors. Però dit això, senyor Montiel, totalment d'acord respecte a que es compte en el sector audiovisual valencià, segons l'informe que se mos presenta per part de la Federació d'Empreses del Sector Audiovisual Valencià. Per altra banda, també seria important que quan els posicionaments dels grups de l'oposició no estiguen recolzats per informes tècnics, per els informes dels professionals, també vostè ho denunciarà, no ho denunciarà només o ho demanarà o ho reclamarà només per al grup parlamentari popular. Els posicionaments dels grups de l'oposició no han estat mai sustentats per els informes dels professionals. Però vaig a l'última pregunta que li vull fer, senyor Montiel i senyor president, i en això acabe. Según el informe que ens va presentar la Federació d'Empreses del Sector Audiovisual Valencià, també l'ho dit per l'Observatori de la Televisió Valenciana de la Universitat, però en concret me vaig a centrar en el que diu l'informe de la Federació d'Empreses del Sector Audiovisual Valencià, diu que atenent a la mitjana europea de 3 treballadors per cada milió d'euros de pressupost, una futura televisió valenciana hauria d'estar entre els 230 i els 280 treballadors. Com ja he dit abans, l'única menció que vostès fan a aquest tema és quan parlen de que la futura radiotelevisió valenciana, el futur servici públic, hauria d'estar ben estructurat. Però també parlen vostès, i això sí que ho fan en la seva iniciativa legislativa popular, de la importància que ha tingut l'evolució tecnològica i els estalvis que això pot suposar també en matèria de personal. La meva pregunta, senyor Montiel, és: creu vostè que tinguent en compte tant les dades que ens fan arribar els experts, en aquest cas la Federació d'Empreses Audiovisuals Valencianes, com tinguent en compte aquesta evolució tecnològica a la que vostès fan menció en la seva ILP, tindria sentit avui, en ares a la sostenibilitat, una radiotelevisió valenciana de 1.800 treballadors? Moltes gràcies. Gràcies, senyor Beiber. Per a finalitzar esta compareixença té la paraula el senyor Montiel. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies per les seues preguntes. Vaig a contestar en el mateix ordre en el que s'han formulat. La veritat és que el senyor Blanco també el conec molt de temps. Estic molt content de conèixer-lo i la veritat és que a mi el cos se me queda mal. Se'm queda mal. Se'm queda mal perquè això hauria de ser la normalitat. Això que estem fent avui hauria de ser la normalitat. I, per tant, no trobe que tinguem que donar-li aquest caràcter d'excepcionalitat que li dona a que un ciutadà qualsevol, i en aquest cas més que he tingut la sort de ser triat per a representar aquests 90.000 ciutadans valencians, puga vindre a la cambra i expressar els seus arguments, expressar els seus criteris, les seues preocupacions. Jo crec que el treball dels parlamentaris estaria precisament en tindre per lo menys una orella cap al carrer, no les dues orelles dins de la cambra, tan caets, però em queda en un sentiment agridols. La veritat és que jo, tornem a parlar de la sostenibilitat, com deia ara després el senyor Bellver. Jo agraïsc que el seu grup parlamentari recolze la nostra iniciativa legislativa. I jo, de veritat,
crec que és que a soles estem donant un primer pas, és cert. Nosaltres no volem substituir el govern, no volem substituir a les Corts. No es tracta d'una pugna entre dos legitimitats, entre la legitimitat que ix de les eleccions i la legitimitat que ix del carrer. No és això. El que intentem és fer una democràcia més forta, més saludable, més sana. Una democràcia en la que la gent connecte. Es parla molt de temps ja de la crisi del parlamentarisme. Es parla molt de temps ja de la crisi de la política. Es parla ja molt de temps ja de la desafecció. Hauríem de fer-se-lo mirar, perquè vostès viuen d'això. En tant que n'hi hagi aquesta desafecció, en tant que la gent no reconega la representació o dubte de la representació parlamentària, etc., n'hi ha un problema greu, molt greu. I jo crec que haurien de tractar el malalt abans de que es muiga. I alguns ja entendran el que vull dir, perquè les eleccions estan allà al costat. I per tant, alguns van tindre que passar-ho molt malament per a defensar en una campanya electoral certes mides. Però això no és la meva tasca avui. La meva tasca avui és ajudar-los en l'esforç que hem fet de reflexió, de replegada de signatures, de mobilització ciutadana, a fixar-les un estímul per a que apleguen a on cal retornar el dret dels valencians i les valencianes a un servei públic de ràdio i televisió en valencià, plural, de qualitat, i això és relativament fàcil. Jo no vaig a dir-los com ho faria, això és feina de vostès. I jo sí que pense que si parlem de sostenibilitat i n'hi ha un informe econòmic o el que siga, jo he llegit el mateix que vostè imagina, en la premsa crec que parla precisament d'economia i per tant de sostenibilitat i per tant de viabilitat. De tota manera, això és molt fàcil, pense jo, això és un plan de negoci i qualsevol estudiant o qualsevol comerciant de poble se fa un pla de negoci, mira el que vol vendre, mira el que pot produir i fa els càlculs, les despeses, etc. I per tant, jo no li vaig a fer a aquesta cambra, que té molts assessors i molta gent molt qualificada, el que seria l'anàlisi de la viabilitat d'aquesta empresa. Però mire, jo el que sí que vull dir-li és, a banda de que se mos ha furtat, se mos ha expropiat, torno a dir, un dret, sense indemnització, per cert, un dret, tenim que pagar damunt per el cost de la despesa de l'expropiació. El problema és que s'ha creat no sols una incertidumbre i un efecte psicològic i humà terrible en els treballadors i treballadores que han perdut el seu treball. És que, a més, n'hi havia un sector floreixent audiovisual empresarial que tenia vora 5.000 treballadors, que era decisiu en aquesta societat postmaterialista i moderna en la que intentem convertir-nos i que pot generar molta visibilitat en el conjunt del món, que pot, a més, construir molta economia, que s'ha quedat en calçotets. Parlen els professionals d'un 92% d'atur en el sector audiovisual valencià. S'estem llevant de la competitivitat, d'un dels vectors de competitivitat més importants de les societats del segle XXI. Jo crec que això és greu. Crec que és molt greu el problema dels treballadors de ràdio i televisió. Crec que és injust el que els ha passat als treballadors de ràdio i televisió valenciana. I alguna cosa haurien vostès que fer, haurien de fer, perquè jo crec que n'hi ha una reconstrucció, no només un problema tant de reconstrucció de la ràdio i televisió, sinó de reconstrucció del consens. Crec que n'hi ha un deure moral i, a més, d'un deure jurídic. I crec també que sí que se pot. Jo estic d'acord amb el senyor Morera, jo crec que es pot, és una qüestió de voluntat política, perquè, clar, és una qüestió de ficar-se les piles, que diuen els jovens. És ficar-se a treballar, construir el consens. I no construir el consens des d'unes bases, sinó en les coses concretes. Deixem-nos de catecismos i de principis i de grans coses concretes, a treballar. O sigui, a veure, qui se senta en qui
per a veure com se fa això i com se crida els treballadors i com se crida els professionals i com se crida els empresaris. Jo et torno a dir, és un primer pas, nosaltres no volem substituir a ningú, però crec que hem fet un esforç i crec que això es mereix que es tramite íntegrament. És que això té 7 articles, és que no imposa res a ningú, és que no li lleva a ningú la competència, és que no li lleva a ningú l'autoritat, és que a soles volem que vostès treballen a un ritme adequat. És a dir, i que donen comptes d'allò que treballen i que intenten per una vegada fer un treball en el que seduïsquen a la ciutadania, que és part del seu treball, per almenys per a mantindre-lo. I per últim, jo ja dic, no li vaig a fer el pla de viabilitat, però n'hi ha gent que sembla que ho està fent. A lo millor caldria cridar-los i parlar en ells. Jo crec que n'hi ha un sentit en mantindre una ràdio i televisió valenciana molt important. N'hi ha un sentit històric, n'hi ha un sentit d'autogovern, n'hi ha un sentit d'identitat, n'hi ha un sentit que jo no sé si se deu de garantir mitjançant 1.800, 2.000 o 800, no ho sé. Això ja ho diran vostès, però per favor, diguen alguna cosa i facin alguna cosa perquè això que han provocat és imperdonable. Gràcies, senyor Montiel. A continuació, suspenem la sessió per 10 minuts per a procedir al canvi de compareixent. Moltes gràcies. Moltes gràcies.